Ia, că te-am văzut partid. Bine, un pac, fătut. Ja tens un dorgoleț ja en el teu conter? Sí. Ui, com ha vist la falta? Com l'has tirat? No sé, com m'ha eixit raseta per terra que m'havia dit Edu. Vale, pues. Creus que els àrbits són tots guapos i bonicos, no? Sí, bé. Bé, però a veure si el partit guanyem, no? Sí, clar que el guanyarem. Ah, però gràcies. Adéu.